Bé. Aquest any canviem de local perquè aquest és preciós i a més ja veieu que tot està en obres i està canviant, però bueno, això la setmana que ve ja se soluciona i ja veureu que ha quedat tot molt bé. En principi, donem la benvinguda a totes les persones associades i avui començarem. Ja heu rebut el programa aprovant, suposo que us heu llegit l'acte de l'any passat, de l'assemblea de l'any passat. La teniu per poder-la per llegir-la. També la teníem en paper per si algú la necessitava. I en principi, si no hi ha cap pega i ningú ha d'intervenir, passaríem a la votació de l'acte de l'any passat de l'11 de febrer del 2023. A veure, vots a favor de l'acte? No els he comptat. En contra? Abstencions? Queda aprovada l'acte de l'any passat. Ara, després de aprovar aquest acte, passarem la paraula a Eduard Amorux, que ens farà la proposta de modificació dels estatuts de l'associació. I després farem la votació. Hola, bon dia. Recordeu que en l'acte aquesta que acabem d'aprovar de l'11 de febrer del 2023 vam aprovar canviar el nom de l'associació per normalitzar l'aspecte de gènere i, per tant, la nostra associació a partir de l'any passat es diu Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. Això, per poder-se oficialitzar, tenia que ser modificats els estatuts i en aquest sentit vam fer la consulta pertinent a l'administració, en el Departament de Justícia del que depèn aquestes associacions, i ens va suggerir que els nostres estatuts estaven lleugerament desfasats de les noves lleis que hi havien hagut i que, per tant, ja que canviàvem els estatuts, convenia adaptar-los en el seu conjunt. Això va derivar en contactes i una comissió de la Junta que ho va treballar-ho i, fonamentalment, ho teniu ja perquè us ho hem enviat per correu i si no a la taula hi ha alguns exemplars, hi ha les propostes de modificacions que semblen molt llargues perquè hi han 10 pàgines o 9 pàgines però no ho són tant. Es poden agrupar amb 5 grups molt fàcils que entendreu i intentarem que sigui molt clar. Primera cosa, canviem el nom. Per tant, això estava claríssim, ja ho havíem aprovat i, per tant, es tractava només d'incorporar-ho en els estatuts. Això derivava en actualitzar tots els articles que tenien distincions de gènere. Per exemple, a tot arreu on es parla del president, ara es parla de president, presidenta, secretari, secretària, tesorer, tesorera, vocal, no cal, i totes les altres llocs queden per normalitzar aquesta manera d'entendre'ns, persones associades. Per tant, això és un canvi que, si voleu, us el mireu, però globalment té un sentit, que és adequar els estatuts a les qüestions de gènere. I aquest és el canvi que entenem com a més important. Hi ha un segon canvi, aquest suggerit també per la Comissió de Treball de la Junta, que era definir qui és soci. Això era la constatació clara de que la nostra associació, per raons biològiques, va deixant de tenir persones que van estar preses pel franquisme, però que la nostra societat té la voluntat de continuar treballant i lluitant contra el feixisme en el nostre país i perquè allò que es va produir a l'any 36 no es torni a produir. I aquí hem fet una correcció a la definició que és en l'article primer dels nostres estatuts. L'únic que hem fet és afegir un punt
Tots els altres que hi havia són, es mantenen i són vàlids. Totes les persones que van patir persecució pel franquisme tenen el dret a demanar l'entrada i associar-se a la nostra associació. I hem afegit un quart punt que diu: persones que volen defensar la memòria democràtica antifranquista i antifeixista al nostre país. Aquesta és l'altra cosa que important que canviem. Després hi ha una tercera cosa més global, que és adaptar els estatuts a les noves lleis que han anat sortint d'associacions. Això hem fet una pura i dura transcripció de les suggerències, de les indicacions que ens donava la Direcció General de Memòria perquè adaptéssim els estatuts, i per tant ja els hem inclús validat amb ells a posteriori per veure si havíem recollit adequadament els seus suggeriments. L'altra cosa també és molt senzilla, i és que en els estatuts anteriors es parlava de socis simpatitzants i soci col·laborador. Aquestes categories les hem fet desaparèixer. Ara tots som persones associades que formem part amb els mateixos drets i mateixos deures de l'associació. I finalment, una cosa de tipus pràctic també, i és que de cara a les entitats financeres com la Caixa o altres entitats financeres, la necessitat d'especificar que el responsable de vocal, el responsable de finances de l'entitat, podia tenir també signatura en els comptes de l'associació, que com sabeu, i això no ho hem modificat, són signatures mancomunades, és a dir, el president, el tesorer i el responsable financer, dos d'aquests tres tenen que signar qualsevol document de tipus financer que ens relacioni amb aquestes entitats. I això és tot. Aquestes cinc coses són les cinc coses que hem proposat modificar els estatuts. Jo, com a ponent una mica de la qüestió, estic a la vostra disposició si teniu algun dubte, alguna qüestió que vulgueu ampliar o esclarir sobre aquest canvi que fem. Hi ha preguntes? Algú vol fer alguna intervenció d'algun punt en concret? Si no, passarem a votar, perquè formalment això en l'acte d'aquesta assemblea hi ha de figurar l'aprovació de la modificació d'estatuts. Que una reserva, entre parèntesis, que us dic, és que aquesta modificació la traslladarem a la Direcció General i ha de passar per la seva aprovació. Creiem que hem pres totes les precaucions perquè sigui correcta i no tindrem cap retorn de modificació. En tot cas, si això passés, us ho comunicaríem i tindríem que substanciar una nova assemblea per poder-ho corregir. Esperem que no. Votem. Comencem al revés. Vots en contra? Abstencions? Llavors, a favor, tothom. Per unanimitat. Molt bé. Gràcies. Passem al següent, que és la presentació i aprovació de la memòria d'activitats del 2023 per al Carles Balleu. Bon dia. Bon dia a tothom i moltes gràcies de venir a l'assemblea, tant als associats com companys o companyes d'altres entitats. També s'acompanya l'Anna Valent de la Cooperativa Natural, que és la que gestiona els nostres xarxes i web i projectes. I agraïm la seva presència també a l'assemblea de la Valent. Bé, a mi toca, procuraré anar el més ràpid possible, presentar la memòria, que és el que fem cada any, de l'any passat, en aquest cas el 2023. Les hem enviat per correu electrònic i també les tenim aquí a disposició. Per tant, aniré al moll de l'or, el tema de l'interès. Llavors, tenim en aquesta memòria les activitats desenvolupades durant el 23. Activitats de la nostra associació, promogudes directament per nosaltres, amb les que hem participat amb altres entitats o institucions. Cal dir que el 2023 s'ha consolidat les activitats desenvolupades per l'associació perquè hi ha una progressió
de 356 activitats del 2022 a 452 al 2023. Hem volgut ser bastant exhaustius informant de les activitats perquè això justifica la tasca de l'associació no només de cara als socis, sinó de cara a la societat i les institucions, que siguin conscients del treball que desenvolupem de cara no només a l'entitat, sinó a la ciutadania en general. També hi ha hagut una progressió amb les societats, amb les afiliacions. Comptem les del 2023, encara que hi ha algunes del 2024 que no estan encara comptades perquè seran de l'exercici 2024, però hem passat de 213 associats al 2022 a 223 al 2023. És això amortitzant malauradament alguns socis que ja no són entre nosaltres. No hi ha hagut pràcticament baixes per altres motius que només els biològics. Després parlaré dels socis que ens han deixat durant el 23. Després de les relacions de l'eleccions del 23 de juny, hem pogut, amb la continuïtat del govern de coalició d'Esquerres, hem pogut continuar amb les polítiques de memòria desenvolupades a partir de l'aprovació de la llei de memòria democràtica de l'octubre del 2022, que evidentment era en perill si guanyava la dreta o l'extrema dreta, com s'ha demostrat després a les regions on estan governant, com és el cas de Aragó, Cantàbria, totes les regions on han governat el govern de coalició de dretes i extrema dreta, doncs el primer objectiu és carregar-se la llei de memòria democràtica. Això vol dir alguna cosa de importància de la tasca que estem fent. Teníem una certa, satisfacció en el sentit de la certa estabilitat institucional que hi havia a Catalunya des d'un any i mig, perquè veníem de continus canvis de govern. Però, malament, això s'ha acabat. S'ha acabat, però la memòria ja estava feta. Però he de dir-vos que és molt difícil una planificació a mig i, almenys a mig termini, ja no parlo de curt, amb continus canvis a les gestions del memorial democràtic de la Conselleria de Justícia, has de continuar, has d'iniciar de nou la tasca de relacions cada cop que hi ha un canvi de govern. I això, la conseqüència que ha tingut, per exemple, és la llei de memòria democràtica que encara no s'ha pogut aprovar al Parlament de Catalunya perquè ha decaigut el mandat i ara haurem de començar per segona vegada a negociar la llei de memòria democràtica de Catalunya. Però havíem tingut, i la diu, una relació molt satisfactòria tant amb el nou director des de fa un any i mig, que havia sigut abans el director del Mundial Barri, en Jordi Font, i amb la, hem de dir que malgrat el patiment que té avui aquests dies, una bona relació d'interlocució amb la consellera Gemma Montsant. Potser de les millors que hem tingut des del govern del tripartit, això segur. I amb l'Ajuntament de Barcelona, simplement dir-vos que durant el 23 hem consolidat el treball dels espais de memòria, sobretot a la presó model. És un èxit la presó model com a espai memorial. Ja no hi ha places per reservar visites, això diu molt de la tasca memorial en aquest sentit del que significa l'espai de memòria, encara que hem tingut una controvèrsia durant l'any 23 amb el Museu de Pedrera, que d'alguna manera encara subsisteix. En el sentit que un espai consensuat, i això no és una responsabilitat de l'actual govern de l'Ajuntament de Barcelona, sinó que hi havia d'altres seguint, un espai que era consensuat com a espai a la memòria dels executants, afillats i afusagades del franquisme, ha vist l'entrada sense consens d'esteles d'altres víctimes, esteles de la víctima de la Guerra Guàrdia Republicana, i això ha canviat el plantejament i hem plantejat la nostra oposició a l'Ajuntament, a l'Institut de Cultures, a l'Antivis de Barcelona. Estem en una discussió de negociació per canviar d'emplaçament les dues esteles que fan referència a la Guerra Guàrdia Republicana, perquè si entrem en aquest tema haurem de veure que és a totes les vessants i víctimes són víctimes i totes tenen respecte.
però unes són les que van ser executades per lluitar contra el franquisme i unes altres són les que es van oposar per la rereguàrdia republicana. I ara, actualment estem presents, vaig ràpid, perquè si no, el Consell de Participació de la Unió Democràtica, tenim la presidència del Consell de Participació de la Unió Democràtica, estem a la Junta de Govern de la Unió Democràtica i al Comitè de Forces de la Direcció General de Memòria Democràtica. Participem a la Encuentro Estatal de Col·lectius de Memòries Franquistes de Franquismo. Aquí ens representa, quan després ho parlarem, amb l'Espai de Treball 2024 en Domènec, i estan la gran majoria de les entitats memorialistes i víctimes del franquisme d'arreu d'Espanya. Tenim una cooperació reforçada amb l'Ateneu de Memòria Popular, que té la seva seu ja, també al costat de la nostra seu, amb les entitats com l'Amical de les Verdes Internacionals, l'Amical de Mauthausen i l'Amical de Disabellers. Tenim una cooperació reforçada perquè d'alguna manera tenim un protocol signat de cooperació, igual que tenim una cooperació molt intensa amb l'Associació Nacional de Partigiani d'Itàlia amb Hispània Guido Micheli, que és l'associació promoguda des de la nostra associació als joves i no tan joves italians que són a Barcelona, que cal recordar que és el grup d'estrangers més important de la zona. Són els italians, el col·lectiu més important. I el col·lectiu antifeixista està organitzat a l'Ampi. Tenim en l'àmbit de la comunicació hem arribat a unes 500 adreces de mailing, de correus electrònics, entre ells 230 subscriptors, 50 institucions o associacions i 181 correus electrònics d'associats que mensualment reben la nostra informació. Dir-vos que també respectem aquelles associats que no tenen accés al correu electrònic mitjançant l'enviament en paper d'aquells de les revistes i les informacions més importants. Seguim amb la publicació d'un newsletter trimestral i el butlletí Catalunya Resistent, 4 números a l'any. Hem arribat al número 114 de la nova etapa. S'ha renovat la nostra web durant el 23 amb un recolzament de part d'un projecte de la Diputació de Barcelona i amb la col·laboració de la Natural, i on tenim més dificultats encara és a la presència a les xarxes socials. Era un repte, és difícil, és un públic més jove i té unes maneres de fer que no són les que acostumaven a tenir nosaltres, però volem resoldre aquesta presència a les xarxes i superar els 685 seguidors a Facebook o els 550 a Telegram, i volem, diguem, amb aquest 2024 veure com podem millorar la nostra presència a les xarxes. Hi ha hagut moltes presentacions de llibres i documentals. Calculem que hem presentat i coorganitzat unes 11 publicacions durant el 23 i 10 projectes audiovisuals, com és el cas de La cigüenya de Burgos, Gusen, La flaca Alejandra, El cau de la bèstia, que és de la Via Laietana, i de llibres Fuera, per exemple, i Dentro, que és una novel·la gràfica d'Isabel Ruiz sobre les dones a les presons i fora de les presons, Històries de la model de Jordi Miguel, que és un còmic amb personatges que són part de la nostra associació, els germans Ferrandis, Victòria Pujolà, La irreductible, en fi, o el llibre de Marc Carrillo que vam presentar precisament aquí, El derecho represivo de Franco, o el llibre de poemes del nostre associat Ángel Petisme, Lecciones robadas, i Lluís Vives Ramos sobre els lliçons robades, referint a la pedagogia de la memòria. Seguim coordinant alguns seminaris, com el que una dotzena, i participen en una dotzena de jornades i seminaris amb ponències i o comunicacions, i el més important del 2023 ha sigut l'organització a Barcelona del Congrés de la Federació Internacional de Resistents, de la qual érem membres pràcticament des de
que es va constituir l'associació, o sigui, des de l'etapa, des de l'any 76, però va haver-hi un període d'un cert distanciament i que no teníem relacions i no pagàvem la quota, i arrel d'uns contactes que vam fer l'Enric i jo fa uns 4 anys, vam recuperar aquesta relació amb la FIR, de tal manera que en som socis, però a més ens van demanar d'organitzar el congrés a Barcelona de la FIR, amb 100 delegats vinguts de 20 països, amb 3 idiomes de treball, i entre la Miquel de Mauthausen, que també és soci de la FIR, i la Miquel de les Brigades Internacionals i la Miquel d'Antisguerrillers, vam coordinar amb l'ajuda del Memorial Democràtic pel que fa als recursos i la Secretaria d'Estat de Memòria Democràtica i l'Ajuntament de Barcelona aquest congrés que es va fer aquí al costat. I després de, bueno, això ja, sí, ja comunicar-ho, que després d'aquest congrés vam formem part de la comissió, del comitè executiu de la FIR. Després de molts anys, de fet, va estar en Marcos Anna, l'anterior membre del comitè executiu de la FIR. L'altre àmbit exhaustiu de treball durant el 23 ha estat l'àmbit de pedagogia de la memòria. S'han fet unes 60 activitats a instituts, universitats i en àmbits també de formació del professorat i col·laboració en treballs de recerca. Per primera vegada l'associació ha organitzat un curs de formació del professorat, una educació i amb memòria, a l'Escola d'Estiu Rosa Sensat del 23, i ha consolidat la nostra presència amb els programes de treball a les aules mitjançant el Museu d'Història de Catalunya, Consell de les Persones Sàvies, i el programa del Memorial Democràtic, Testimonis a l'Aula, Generació Top. I a l'àmbit de dones antifranquistes i altres resistències, dir-vos que a partir de la visita que vam organitzar a l'11 de març del 23 a la promoció de dones de la Trinitat, amb la presència d'unes 30 dones que van estar a la Trinitat i amb l'acompanyament de la consellera Gemma Busart, es va començar a treballar un projecte que era el llibre de la història de la Trinitat. I això, entre la nostra companya Carlota i la Falguera i en César Lorenzo, que en són els autors, pràcticament han enllestit el llibre de la història de la presó de la Trinitat, que espero que abans de final d'any es pugui presentar a partir d'unes, jo no sé si han fet 40 entrevistes, no sé exactament, exhaustives, amb testimonis, amb l'ajuda inestimable del nostre company Sergi Salamé, que els han registrat. I com objectiu plantejat a partir del 23 pel 24, Generació Top, Generació Trobant el Dret Públic, que és l'eix del 2024, que va tenir el punt de sortida en ocasió del 60è aniversari de la creació del TOP, amb el seminari que vam fer també aquí el 9 i 10 d'octubre, promogut per la nostra associació amb el recolzament del Memorial Democràtic i la Fundació Cipriano García, el Col·loqui Internacional Repressió Estatal i Violència Política al segle XX. Per tant, a partir d'aquest seminari, aquest és l'eix central del 2024, també una petita ressenya a les jornades transfrontereres, que després de les organitzades per nosaltres amb associacions del nord i sud del Pirineu, franceses, catalanes, aragoneses, basques i navarres, el que vam fer el 2022 a Portbou i el 9 i 10 de setembre i 1 d'octubre del 23 a Villeneuve-sur-Lot, la 12a trobada transfronterera d'entitats de memòria històrica i democràtica antifeixista, tractant els temes la Llei de Memòria Democràtica, Comunicar Memòria, Estrategias y Medias y Medios, Herramientas para hablar de la República, del Exilio Republicano, de la Guerra de España, Evolución de las Políticas de Igualdad y de Género. Van ser els eixos de debats d'aquestes jornades que enguany es faran a l'Aragó el 2024. I res, ja ho he esmentat, hem tingut el debat de la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya a la comissió que es va, diguem, que es va aprovar, però que no ha aconseguit passar a plenari i, per tant, malgrat que vam passar moltes entitats memorialistes a donar el nostre parer, la primera compareixença va ser la nostra,
doncs, bueno, haurem de tornar a començar després amb el nou Parlament. Espero que el que s'ha avançat pugui tenir-se en compte. I també, per primera vegada, la nostra associació, amb altres entitats, va col·laborar amb l'associació sociocultural La Desbandà, participant a les jornades que es van fer a Mollina, a Màlaga, i a la marxa de la retirada de La Desbandà de Màlaga a los Pirineos, i organitzant per primera vegada la marxa zero de La Desbandà de Màlaga a los Pirineos per recordar els 15.000 persones de La Desbandà que van ser refugiades a Catalunya i que van fer una segona retirada de Barcelona als Pirineus, a França. Enguany es farà a l'abril la segona edició. L'altre eix clau del nostre, diguem, treball al 23 ha estat tota la perseverància en la reivindicació de que l'espai de Via Llerena 43 deixi de ser espai policial i esdevingui espai de memòria democràtica, amb altres entitats, dos dimarts al mes fent concentracions. El 19 de novembre van fer un acte públic davant de Via Laietana i seguim, vam reivindicar que en aplicació de la llei de memòria democràtica esdevingui espai de memòria la Via Laietana 43, però encara estem, diguem, a l'espera de la resposta per part de la Secretaria d'Estat de Memòria, i sabeu que tenim dificultats perquè això sigui possible, que nosaltres intentem que es trenquin aquestes diguem, vetos a partir de la interlocució amb els diferents partits. En aquest sentit es va presentar una querella davant els tribunals de Barcelona, la meva querella per tortures, i que va ser, diguem, no acceptada per la jutge, però que actualment està recorreguda a l'Audiència Provincial, i amb el recolzament, i això és important, per primera vegada, de la fiscal de Drets Humans i Memòria Democràtica, Dolores Delgado, que ens dona raó en els plantejaments, i la fiscal de Barcelona. O sigui, i s'acompareix com a acusació particular recolzant la querella la Generalitat de Catalunya. Ara s'ha presentat una segona querella pels germans Ferrandis, i a Madrid s'ha acceptat, ha entrat a tràmit per primera vegada una querella d'un company de la comuna, Julio, que està en aquests moments en tràmit, no? Bé, això ha sigut possible també amb el recolzament del gabinet d'Irídia, que fa aquest assessorament jurídic, diguem, de manera absolutament de voluntariat, perquè podeu imaginar-vos que és un gran esforç per documentar, per preparar una querella perquè tingui realment la capacitat de ser admesa a tràmit. Subvencions, vaig rapidíssim, ja estic acabant. A l'exercici 2023 l'associació s'ha presentat a 3 convocatòries que li han estat concedides. 2 per l'organització del Congrés de la Federació Internacional de Resistents, el Memorial Democràtic i la Secretaria d'Estat de Memòria, i una a la Diputació de Barcelona en el marc del projecte IRAE referent a la digitalització de l'associació. Altres activitats a ressenyar són que per primera vegada vam estar presents a l'espai públic amb un estand el dia de Sant Jordi amb l'Amical de les Brigades i l'Amical d'Antiques Grillers i el grup de teatre A Voz Ahogada a la Rambla del Raval, i el 25 d'abril vam participar als actes organitzats per l'AMPI Espanya per recordar el dia de l'alliberament d'Itàlia del feixisme. També hem participat amb diversos actes i jornades de la xarxa Mai Més, promoguda per l'Amical de Mauthausen i altres camps amb la xarxa d'ajuntaments que estan associats. En relacions internacionals s'han amplificat tant a partir de l'estada de l'organització del Congrés de la FIR, però amb altres associacions, en relacions bilaterals, tant amb franceses i italianes, en el marc transfronterer, però també en el marc bilateral amb la NACRA, que és l'Associació Francesa Nacional dels Resistents, o l'AMPI o l'AMPIA a Itàlia. I, naturalment, recordar que en l'exercici 2023, l'11 de febrer, vam tenir l'assemblea nostra anual, que ja hem votat l'acte, i per tant no
insisteixo més. Recordar simplement, o és important, que a l'Assemblea vam recordar l'Assemblea de l'any passat el 550 aniversari de la Primera República i amb una conferència del nostre company Enric Cama, i es va lliurar la placa d'honor al company Carlos Jiménez Villarejos, aquí present. Res més, com a totes les memòries, expliquem... El año pasado. El 23, ya lo tienes, es lo que he dicho. Habló de la memoria del 23. Sí. Bien. Simplement lo que les presències, les permanències, que ja les sabeu, que la junta directiva es reuneix cada primer dijous de mes i que naturalment l'associació, el seu funcionament és possible gràcies a vosaltres i a les aportacions dels associats i simpatitzants, i per tant és important l'afiliació que ens consolida en el funcionament. Hem d'agrair un cop més que som hostes al de les Comissions Obreres de Catalunya amb la cessió de la nostra seu gratuïta i la col·laboració en la realització d'activitats aquí als espais de Via Laietana. Un especial record pels associats que ens han deixat al llarg del 2023, el Juan Martínez Martínez de Terrassa i de Rubí, que per mi és un record personal perquè vam compartir presó, i per tant una persona extraordinària com tots els companys, però especialment a nivell personal el Juan Martínez el tinc present per la lluita i per compartir presó. Emili Gasc, el Josep Lluís Rueda, José Torralba, Tomàs Martín i Antonio Jiménez. I només un apunt. Per primera vegada, un soci dels que ens han deixat ens ha llegat una part de la seva herència. 4.000 euros abans d'impostos. És una novetat, però és important també que ho sapigueu, que comença a haver-hi aquesta, diguem, llegat de les pròpies històries personals a partir de la relació amb l'associació. I moltes gràcies. Bé, passem a votar. Vots en contra? Bueno, si no hi ha paraules. No? S'ha de provar, no? Sí. No. No, és... no, però bueno, la memòria s'ha de provar. Podria haver-hi esmenes. Podria ser una moció de censura. Clar. Si tu rechazes la moció... S'ha de votar. S'ha de votar. Tornem a començar. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Aprovat. No. Ara li toca, s'ho van tornant, eh? Ara li toca a l'Eduard. Ens parlarà dels contes. Bueno, aquest, com sabeu, sempre és l'aspecte més avorrit de l'Assemblea. Intentaré fer una els números us els hem enviat, també n'hi ha una còpia en aquí pel qui vulgui, del resum. Després, cada una d'aquestes partides ens podeu venir a veure a l'associació, i la Rosario, que és la tesorera, i jo mateix, els dimecres hi som per explicar-vos d'on surt cada cèntim d'aquest resum que us presentem. Jo crec que val la pena tenir-ne una visió general, i la primera cosa que voldria dir és que els contes reflexen una situació que per un costat té un caire optimista i per un altre costat, inevitablement, un caire pessimista. L'optimista és perquè, vist com heu vist la memòria amb la multitud d'activitats que hem fet durant aquest any, i amb la precarietat que tenim, doncs d'unes quotes que, tot i que les vam pujar, continuen sent doncs petites i que representen sobretot el poder fer totes aquestes activitats gràcies a l'esforç personal de la majoria de socis i sòcies, persones associades, per dir-ho com marquen els nostres nous estatuts,
A pesar d'això, ens hem mantingut. Tenim exactament el mateix saldo que teníem a final de l'any 2022. Al final del 2023 estem pràcticament igual. Això és el positiu. Vol dir que, malgrat tot això que hem fet, estem igual. El negatiu és que encara no hem aconseguit passar amb una situació que ens garanteixi la pervivència, la continuïtat sense mal de caps. Teniu en compte que aquest any, per exemple, una cosa que ho veureu en els números, ha estat importantíssima, que ha sigut l'organització del Congrés de la FIR. Això, que en part s'ha compensat per les subvencions que hem demanat i en molts casos se'ns han concedit, i amb la mateixa FIR, que també ha col·laborat en l'organització econòmica, amb la part econòmica de l'organització del Congrés, era una activitat d'un calibre bastant important. Per tant, veureu que hem mogut bastants mils d'euros, però hem aconseguit fer moltíssimes activitats i fer-les, perdoneu la immodèstia, amb un cert èxit. El Congrés de la FIR pensem que va aconseguir els objectius que s'havia marcat. Coses que jo crec que val la pena assenyalar. Doncs, per exemple, el que, malgrat, com dèiem abans, hem pujat la quota de socis, les devolucions són molt poques, han sigut 11 aquest any, ens costen uns certs diners i moltes vegades són a mitges perquè el soci ha canviat la seva situació, ha canviat de compte, etc., i no ens ho ha comunicat, o també, inevitablement, hi ha alguna falla de la nostra pròpia gestió. Però la quantitat és poca i tampoc vulgueu quadrar-ho, el número de quotes, amb el número de socis que dèiem abans que som, perquè hi ha molta gent que amb el seu afany d'estar al dia paga la quota del 24 al 23, la del 23 al 22, i d'aquesta manera és difícil quadrar els dos números. Però estem molt a prop, diguem que des de les quotes hem vingut a cobrar de l'any 2023 unes 190 quotes, però n'hi ha algunes que ja es van cobrar anteriorment i algunes que es cobren a primers del mes de l'any següent, perquè hi ha gent que paga en mà i s'ha despistat i ho fa en el moment posterior. Una altra cosa a assenyalar, més que res per la part que jo, sabeu molts que participen a les brigades internacionals, és que l'Amical de les Brigades tenia un deute amb l'associació que el va requerir per poder fer l'arrencada de la nova etapa de l'associació Amical de les Brigades i l'ha pogut tornar. Per tant, ja no tenim cap deute, hem tornat els 1.900 euros i ens hem posat al dia, la qual ens dona una certa tranquil·litat com a brigades, però també com a expressos. No tenim ningú que ens degui diners en aquest sentit. Des del punt de vista de les altres coses, hi ha molt poques coses més a assenyalar. Un tema que sempre és delicat i que té opcions contraposades és el famós impost de societats, que encara no hem aconseguit alliberar-nos d'aquest dogal. No són gaires diners, són 215 euros anuals, però no ens deixem tampoc guiar només per aquest any. L'any passat ens van retornar de l'impost de societats i, per tant, segurament és el que ens passarà quan presentem la liquidació d'aquest any 2023. Anem oscil·lant i això, malgrat l'aparició en el resum de comptes, que és inevitable, fa un cert mal als ulls, però no ens preocupem extraordinàriament. Del resto de números, jo crec que el que us deia al començament, si hi ha algú que els vol verificar, estem a la seva disposició. És veritat que hem baixat una cosa que era bastant insospitada i que va bé, que és les quotes bancàries. Diguem, la Caixa en aquests moments ens ha alliberat de pagar, pagar una quota, uns diners per les transferències que fem, que és el nostre sistema habitual de pagar. Bueno, això no és que sigui tampoc una cosa per garantir la continuïtat de l'associació, però està bé que ens hagin concedit aquest aspecte. Del resto de coses, com que teniu els números, si voleu, en aquests moments és una cosa molt, molt complicada, serà més difícil, però si voleu fer alguna pregunta de tipus general, a la vostra disposició. I si no, com us deia abans, la Rosario i jo mateix estarem a l'associació com cada dimecres per
esclarir totes les coses que facin falta. És obligació també votar-ho i aprovar els comptes per poder seguir amb la legalitat de l'Assemblea. Hi ha alguna pregunta? Espera, que et donarem el... No, hi ha un superàvit significatiu, no? Com, bueno, com sembla a mi? Diguem que com que treballem per projectes i les nostres comptes són comptes anuals, hi han, per exemple, està clar que amb el tema de la FIR hi han subvencions que es van cobrar el gener o el febrer o no s'han cobrat encara perquè les administracions porten el seu ritme i tens que justificar, etc. Per tant, això sempre produeix un cert desfase. Tal com és de senzilla la nostra associació, el millor és fer una mica com el botiguer de barri, diguem, obrir el calaix i veure si tenim per anar seguint i pues, tancar-lo i administrar-ho bé. I en això estem, diguem, en aquest sentit anem funcionant i sobretot insisteixo en una cosa que ja he dit abans i és que comparem-ho amb la quantitat de coses que fem, 400 i pico d'activitats donen per moltes coses. Sí, però per exemple es van concedir un projecte de generació top a la Secretaria d'Estat de Memòria de 9.000 euros, doncs estan ingressats però s'han de gastar el 2024. Vull dir que ja, vull dir, l'estat dels comptes varia segons com el temps. Bueno, tu ja en saps d'això molt. Vull dir que... No, m'ha sorprès. Sí, sí, sí. Sí. Però vostè, que esteu, no, amb tot el que li deu a fer, qui paga els desplaçaments? O sigui, això no ho entenc. En molts casos, cada un de la seva butxaca, diguem. Cada un s'ho paga de... Bueno... Adela, una mica per això som socis d'aquesta entitat, que si no no funcionaria, diguem que aquí seria llarg d'explicar, però la majoria dels que esteu aquí heu contribuït sense que això apareguin els papers. Com? Pues fent el viatge, pagant les fotocòpies, portant la còpia del que us demanen. Bueno, jo crec que això és un honor de l'associació important, diguem, i fas bé d'assenyalar-ho perquè la col·laboració en aquest cas i la cooperació de tots els socis i sòcies és fantàstica, diguem. En aquests moments paguem 50 euros anuals. De totes formes, jo volia apuntar que la gran generositat de la gent que participa fa possible aquests actes, perquè això és una despesa molt gran. Hi ha gent que tot el dia està al carrer, amunt i avall, doncs del seu patrimoni personal, i ho fan tota la generositat. I jo penso que a vegades això no ho quantifiquem i és important quantificar-ho. Vull dir, si nosaltres valoréssim, diguéssim, doncs, això costa tant, això tant, al final de l'any això seria un valor afegit a l'entitat. I jo crec que s'ha de quantificar aquestes coses. Les coses no són per casualitat. Hi ha un valor important de generositat de temps i de despesa econòmica i això s'ha de quantificar, es quantifica a totes les entitats i això s'hauria de quantificar. D'acord, d'acord. Té una certa dificultat perquè molta gent amb la generositat que ho fa no ho diu. Escolta, que vaig fer... que ha comprat el ram de flors que ha posat en aquell acte que hem fet i si ens n'hem enterat, la Rosario ha tingut el cuidado de fer-ho figurar en l'ajudes al butlletí, però això és el mínim dels casos, perquè la majoria de la gent, quan té aquesta actitud tan oberta i tan generosa, no passa per l'oficina dient oiga, que vaig pagar-m'ho jo, vaig pagar el taxi, vaig pagar el viatge a Malgrat o allà on vaig anar a fer una xerrada en nom de l'associació. Però jo crec que és important fer-ho, sí, perquè vegin de fora que hi ha una aportació i de vegades molta immaterial, però també material.
És un capital humà i econòmic. Sí, sí. Tots els viatges que fem, per exemple, per anar a les escoles, bueno, vosaltres que veniu de Terrassa, pues és un viatge, són quilòmetres. Pues jo crec que hem de, és una bona idea que no entri a lo millor a la comptabilitat, però que consti a la memòria. Hi ha tanta aportació dels associats de viatges a tal... De, eh? En prenem nota per, com a un suggeriment per l'any que ve. Molt bé. Votem? El patrimoni dels que porteu les finances no ha incrementat? No, no. No ho sabem, eh? No, ho no, sabem. No, no hem vengut mascaretes. Que sembla que és els de mi... Anava a proposar una comissió d'investigació, però bueno. Hauríem de votar quan us sembli bé. Secretària? A veure... No, la pregunta es desde cuándo, perdón, la pregunta es desde cuándo la cuota anual es 50 euros, ¿desde cuándo? Desde el año 23. La del 23 ya era... Van pasado 30 y 50. El 23. Desde el 23, o sea, del año pasado. O incluso el 22 ya pagamos 50 euros. ¿No? Rosario, la que sabe bien el, desde el 22. El 22 lo aprobamos en asamblea y se cobró a partir del 23, porque había que avisar. O sea que llevamos un año y dos meses de cobro de esa cuota. Sí. Y no podría plantearse la posibilidad de que la cuota fuera voluntariamente mayor, planteándosela así a los socios, es decir, en función de sus ingresos económicos, por supuesto, de su nivel de vida, etcétera. Pero yo creo que sería quizás oportuno que quizás, según los ingresos de cada uno, las pensiones que cobren los que estamos jubilados, etcétera, se pueda elevar en algunos momentos la cuota de forma ya regular y definitiva, lo cual permitiría tener un presupuesto más alto y, por tanto, más capacidad económica, que yo creo que hace falta. En mi opinión, nada más, ¿eh? Hay un capítulo de donaciones en las cuentas que veréis que es de 1.600 euros. Aquí, fundamentalmente, no son donaciones de particulares, sino que hay alguna relación con otras entidades. Por ejemplo, hay un caso clarísimo. Vamos a la Escuela de Estiu de Abacus a hacer una charla y nos pagan un dinero. Un curso. Y ellos, el ingreso que nos hacen es como una donación. Para evitarse ellos sus impuestos y nosotros también. Pero esto que tú sugieres de las donaciones personales, de hecho es un tema abierto y hay algunas personas que lo hacen. Lo hacen a su, digamos, a su criterio. Pasan por la asociación o hacen un ingreso a cuenta. La Rosario. La Rosario hay algunos nombres... Solo quiero decir que esto se hace, la gente que puede más, y es lo que aparece en el boletín como ayuda al boletín. Sí. Es decir, porque para nosotros es mucho más fácil cuando pasamos al banco pasar una cuota, todo el mundo igual. Pero después, cualquiera que nos da más dinero, lo ponemos en el boletín, con el nombre y la cantidad. Y a més també dèiem dels subscriptors que tenim del newsletter... enviar-los un argumentari dient que, bueno, perquè és allà on hi ha gent més jove, o sigui, que és la cantera. Llavors jo crec que s'ha d'enviar alguna carta als subscriptors per animar-los a que es facin socis. Perquè, clar, informació en tenen, però haurien de cotitzar o no. Això és una tasca que haurem d'anar fent i això aniria bé perquè precisament en el newsletter la gent és la gent jove. Votem? En contra? 0. Abstenció? A favor? S'ha aprovat per unanimitat. Ara demanarem l'ajuda de la... I el que voldria aconsellar-me que el que fes el regent de l'Assemblea
els companys que porten la qüestió financera, doncs és una finada de Hem arribat al lliurament de carnets. Necessitaria que vinguessin l'Antònia Jover. Ara ens posarem allà. Jo cridaré els noms i anireu donant. I després el Domènec donarà amb una persona molt especial. Jo demanaria la presència del Benjamín que tenim de sorci, el més petit, que m'ajudés perquè tinc que donar el PIN i el carné. Per favor, vens. Així serem la que de més edat i el més jove. A veure, la primera, la Mercè Garcés, que s'assequi, que vingui a buscar el carnet i el PIN. Manuela Moreno. Ángeles Tarjuelo. La foto és la... Jo és que havia demanat a la reunió de junta participar, una cosa molt maca, perquè hi ha una companya que és de Terrassa, estem fent de fer lobby, que és una companya que als 14 anys ja va ingressar a la Joventut Comunista i a Comissions Obreres. No és l'única que a aquesta edat tan jove ja entressin a la Joventut Comunista i que va ser detinguda l'any 71 amb 16 anys. Forma part d'això, aquesta història que estem fent de la generació top, i per tant també és una de les protagonistes del llibre de la Trinitat, i per tant fa molta il·lusió lliurar aquest carnet a la Cati Morena, que sembla que està per aquí, l'he vist per aquí. Vinga. José Luis Domínguez. María Freixenet. Joaquín Soler Curà. Vinga, per la història. Per la història. Per la història, exacte. A veure, Antoni Corbella hi és, aquí a la sala? No. Ara te busco. Sí, que està, sí, però el Torruella està, el Corbella era otro. Maria Luisa Cavaller, vinga. Perfecta. Ara sí que no en queda cap més, tothom té el carnet ja. En tenim molts, de que no els heu recollit. Des del 2018, o sigui que algun dia passeu pel despatx del pla de treball, que també el farà el Carles. Ara ha descansat i ara li torno a tocar. Ens anem tornant aquí, la feina de l'assemblea, amb tots plegats. Bé, també, evidentment, és un compromís de les entitats
presentar les línies generals de treball de l'any, diguem, de la pròpia assemblea. El que passa que enguany l'assemblea l'hem fet una mica amb retard per raons diverses, perquè normalment la feien al febrer i enguany la fem al març. Per tant, part de l'activitat de la programació ja s'ha fet. Teniu aquí còpies de la programació 2024, s'ha enviat per correu electrònic, per tant faré un resum i passaré per sobre dels diferents eixos. En primer lloc, evidentment, la preocupació de l'associació davant el panorama polític que estem vivint. I l'hem resumit donar sentit a un antifeixisme del segle XXI. És evident que no arribem a les noves generacions i en tot cas hem de reflexionar què és el que passant, què està passant. Segons la RES, faig una referència, la Open Society, al món el 42% dels joves entre 18 i 36 anys creuen que és millor, que el millor règim és una dictadura militar. I segons l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió de Catalunya, el 8% dels joves catalans s'identifiquen amb l'extrema dreta. És evident que per ser útils a les noves generacions cal adaptar el nostre missatge explicant quina és la vigència de l'antifeixisme avui, quan creixen a Europa i al món els governs il·liberals, per no dir d'altra manera, o d'ultradreta xenòfoba, que troben el seu brou o caldo de cultiu en l'empitjorament de les condicions de vida de la joventut, que per primera vegada en la història viuran pitjor que els seus progenitors, com a conseqüència de les polítiques neoliberals que han trencat el pacte social de l'estat de benestar, sobretot a Europa. I l'excepció Chega llegó, l'excepció portuguesa hi ha arribat el 20% de la votació i sobretot, i això és molt preocupant, l'Alentejo, regió comunista històrica, primer partit Chega. Per no parlar el cas de Meloni a Itàlia o Orbán a Hongria, Milei a Argentina i el que pot ser les pròximes eleccions als Estats Units. Però sobretot ens plantegem com a repte decisiu el 2024 les eleccions europees del juny. I aquí estem preparant la col·laboració amb la Federació Internacional de Resistents per fer un plantejament conjunt a Europa amb una sèrie de plantejaments com a federacions internacionals de resistents i antifeixistes de cara a posar l'accent i l'eix central de la nostra tasca les eleccions europees del juny del 24. També ens preocupa, evidentment, i això parlant del nostre país, el revisionisme històric de l'equidistància, que només parla de víctimes i bàndols sense posar el valor en el compromís ètic d'aquells que van patir la repressió per lluitar contra el franquisme i per les llibertats. I això és el que està passant amb els governs del PP i Vox, per exemple, Aragó, que han eliminat la llei de memòria democràtica i l'han substituït amb la llei de la reconciliació i la concòrdia. Aquesta és la definició de la contraproposta. Buenos días, Juan José. Tenéis aquí, y compañera de Juan José, tenéis aquí vuestra... Aquí delante, tenéis aquí la... Lo siento. Buenos días, y bienvenidos, y bienvenida. Bueno, per això és la raó de que l'altre eix central del 24 és posar en valor la tasca testimonial especialment de l'anomenada generació TOP, Generació del Tribunal d'Orden Públic, que som els que vam viure en primera persona el feixisme nacional catòlic espanyol i que vam patir la repressió per lluitar per la democràcia. Per tant, ens hem d'interpel·lar i repensar-nos com a entitat
que som una entitat antifeixista de memòria democràtica, que tresorem el llegat de ser una de les entitats memorials de ganes a Catalunya, que som una entitat unitària i plural que aglutina la diversitat de les memòries democràtiques antifeixistes. Som testimoni i donem el testimoni de les generacions que del tardo franquisme que es van enfrontar i van patir la repressió per lluitar contra la dictadura. Llavors, per tant, com a conseqüència d'aquests eixos centrals del 2024, fem les següents propostes de treball o eixos de treball. De la reflexió, resultat de la reflexió conjunta de l'associació, de la junta, dels associats, i hem elaborat les següents propostes. Primer, hem de planificar el recanvi generacional. Preparar la propera renovació de la Junta del 2024 amb certa anticipació per també fer aquest recanvi generacional a la pròpia Junta i preparar, per tant, la incorporació de persones joves. Assegurar la base material de l'associació. Per tant, el que hem esmentat abans, ampliar la base associativa amb una nova campanya d'afiliació, com ha comentat la Montse, i cercar noves fonts de finançament. Aquí també han sortit algunes idees. Avançar en la definició de la personalitat jurídica, que ja ho hem començat a tractar a l'anterior assemblea, que és entitat d'utilitat pública. Hem estudiat durant l'any 23 els pros i els contres, continuarem reflectint sobre si donar aquest pas, que té una certa complexitat de tota mena, de gestió jurídica, etc. I sobretot reivindicar un nou tractament per les entitats memorialistes, tant pel que fa al seu finançament institucional, no només subvencions, que són finalistes i que demanen un cofinançament de l'entitat per assegurar el seu finançament i el seu funcionament i així poder respondre al nostre compromís, que és el dret de ciutadania a la memòria democràtica. Una proposta que llancem és la creació d'un consell assessor, no directament membres de la Junta, sinó des d'acadèmics que en tenim com a associats o externs, que ens ajudin a reflectir i assessorar-nos en la nostra tasca. És una idea que també ve d'un parell d'assemblees, però que voldríem consolidar en aquest mandat. I adaptar l'organització de l'associació a la nova realitat, en el sentit de que el funcionament de la Junta sigui a partir del consolidament de les comissions de treball, que ja funcionen, però creiem que ha de ser un àmbit fonamental del treball de l'associació. Respecte a l'associacionisme nacional memorial, hem de recordar que l'Amical de les Brigades Internacionals i l'Amical d'Antics Guerrillers, que han nascut a l'empara de l'Associació d'Expresos i Expreses, han agafat la seva pròpia personalitat, la seva volada, i això ens satisfà moltíssim, perquè era l'objectiu del revitalitzar aquestes dues entitats, i tenim una cooperació reforçada que volem consolidar amb l'Ateneu Memòria Popular, l'Amical de Mauthausen, la Fundació Cipriano García, AMPI Espanya i també la Fundació Neus Català. A l'àmbit estatal volem reforçar la cooperació, a més de la coordinadora estatal, amb la Comuna, que és l'entitat germana a Madrid, però també d'àmbit estatal, a més de que portem temps col·laborant, però volem reforçar, amb la Desbanda i també amb la Gavilla Verde, que és la que organitza cada any la trobada a Santa Cruz de Moya. Volem revisar el protocol de col·laboració que tenim amb algunes d'aquestes entitats per actualitzar-lo, sobretot a partir de les entitats que som sòcies de la Federació Internacional de Resistents. Respecte a les relacions institucionals,
hem de posar en valor a les institucions que nosaltres fem una tasca de servei a la ciutadania i per tant tenim i han de tenir una responsabilitat respecte a les entitats memorialistes i respecte a nosaltres en tots nivells i hem de revisar aquesta col·laboració institucional tant a nivell local, nacional, estatal com diguem en aquest, sobretot en aquests àmbits. En l'àmbit local, a Barcelona hi ha una nova majoria, un nou escenari polític. Pensem que caldria recuperar la figura del comissionat comissionada de memòria democràtica. No hem tingut durant el segon mandat de l'anterior ajuntament aquesta figura, sinó un regidor de memòria que tenia altres ocupacions. Creiem que la memòria democràtica es mereix la figura del comissionat comissionada amb un pressupost propis i amb uns mitjans suficients. I caldria repensar l'articulació de les taules de memòria dels districtes. Aquestes són objectius del 2024. I obrir a altres ciutats de Catalunya projectes de col·laboració, com és el cas de Terrassa, amb el projecte TOP de la Diputació, que esperem que s'aprovi. Volem concentrar part del projecte TOP, Tribunal Generació TOP, a la ciutat de Terrassa, però tenim l'exemple de la plena activitat dels nostres associats a Mataró, a les associacions mataronines, és l'altre pol d'activisme memorial de les ciutats, d'algunes de les ciutats de Catalunya, però hem d'ampliar la nostra presència territorial, sobretot a partir de la implicació de la Diputació de Barcelona, amb la qual mantenim una estreta col·laboració en l'àmbit de memòria, però no existeix aquesta col·laboració a altres diputacions de Lleida o de Tarragona. Caldrà repensar el sistema de subvencions de la pròpia Diputació de Barcelona, que pràcticament ens obliga a les entitats, quan concedeixen una subvenció, que són finalistes, a anticipar els recursos que es recuperen un cop s'ha finalitzat. Vull dir, com si fessin, nosaltres fóssim bancs o ajuntaments. És realment una contradicció que volem resoldre, sobretot en aquest cas amb la Diputació de Barcelona. Memorial democràtic, doncs, bueno, ens ha passat que haurem de recomençar de nou a partir de les noves eleccions al Parlament. Aquesta inestabilitat és un problema per la gestió de les polítiques de memòria. Havien funcionat bastant bé en l'últim any i mig i dintre dels plantejaments a l'àmbit de Catalunya és resoldre el problema de la llei de memòria, resoldre també el funcionament del Consell de Participació. Volem que s'aprovi un reglament per posar-lo en valor. És l'àmbit de coordinació de les entitats memorialistes a Catalunya i és un dels eixos que volem resoldre el 2024. Haurem de veure, revisar quins són els nous nomenaments del Memorial Democràtic, els directors. Nosaltres a la Llei de Memòria Democràtica de Catalunya volíem que el Memorial Democràtic tingués una personalitat autònoma que no depengués directament del govern de la Generalitat i que fos una elecció de direcció a través d'un concurs perquè hi hagués una certa, diguem, també funcionament propi, com hi ha altres entitats, el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, altres entitats que no suposen que cada cop que canvia el govern canvia automàticament el director i la gestió, que hi hagi una certa, diguem, funcionament autònom. Però bueno, fins que no s'aprovi la nova llei, això no estarà resolt. Viurem un procés complex de transició perquè el Memorial Democràtic ja no té seu actualment. És una de les lluites que hem dut a terme perquè sempre ha estat de lloguer des del govern del tripartit fins a l'última seu i vam plantejar a l'anterior consellera tenir una seu de propietat de la Generalitat. Finalment això s'ha aconseguit i hi haurà una nova seu que és el carrer Ciutat Plaça Sant Jaume, una seu molt digna, molt cèntrica, però s'han de fer les obres. Esperem que el nou govern compleixi amb aquest compromís. Respecte a la Secretaria d'Estat de Memòria Democràtica, les darreres eleccions han permès una certa continuïtat amb l'actual Fernando Martínez, secretari d'Estat, amb el qual tenim una bona, diguem, interlocució
i amb el que hem de fer tot el desplegament de competències de la llei de memòria i el de reglaments respecte a la llei del 22. Sobretot caldrà assegurar, i això vam fer una esmena al desplegament del reglament de la llei de memòria, la presència al Consejo Assessor o al Consejo de Participació Estatal. Hi haurà una mena de consell consultiu o consell de participació estatal, i vam fer una esmena dient que no podrien considerar només a la participació entitats d'àmbit estatal, sinó també entitats com la nostra, que són representatives i tenen un àmbit, en el cas nostre, català. I hem d'activar i reivindicar el reconeixement dels llocs de memòria. Ja he dit que finalment el primer lloc de memòria per la llei del 22 és l'Espacio Inmaterial Màlaga-Almeria, carretera Màlaga-Almeria, però hem reivindicat i hem demanat oficialment via la Laietana 43. Hi ha la possible demanda del Castell de Figueres com a espai on es va reunir per última vegada el Consejo de Ministros de la República i va ser un espai de brigades internacionals, i Portbou com a espai també àmbit territorial, espai immaterial, que és Retirada, és Walter Benjamin. Són, diguem, propostes fetes que volem desenvolupar a l'àmbit de la desplegament de la Llei de Memòria Democràtica. A l'àmbit internacional, estem al Comitè Executiu de la Federació Internacional de Resistents, i això ens implicarà una altra dimensió de treball com a associació, sobretot ara amb les eleccions europees. Trobades transfrontereres, seguim amb la mateixa dinàmica de pujar el nivell de qualitat i de participació. En aquest cop, després de la de Portbou, en aquest cop a l'Aragó, però que probablement dintre de dos mandats o tres tornarà a ser aquí a Catalunya, i haurem d'organitzar-la nosaltres mateixes i nosaltres mateixos. Dir-vos que ens volem crear una certa relació amb el projecte europeu transfronterer que es diu Exilis 1936-1946, promogut per la Direcció General de Memòria, que comença la seva implementació el 2024, és entre els espais memorials com el Museu de l'Exili, com és l'Espai Memorial d'Argelès-sur-Mer, com és la Maternitat d'Elna. O sigui, aquest projecte vol ser que un àmbit de col·laboració estreta entre tots els espais de memorials transfronterers, i volem aquí que les entitats estiguem implicats. Hem participat a les trobades del CIMER, Centre d'Investigació i Interpretació de la Memòria de l'Espanya Republicana, de Montaborredon, Montauban, França, i ens hem associat per col·laborar a partir del 2024. Dir-vos que l'estació de Borredon és la seu d'aquest Centre d'Interpretació de la Memòria Republicana Espanyol, perquè va ser una estació de la qual van sortir els primers deportats republicans espanyols als camps d'extermini, i ara hi ha una batalla per callar contra la porquera. Aquell espai memorial volen fer una porquera, i és una lluita amb els companys francesos importants. Repeteixo que tenim les relacions bilaterals amb l'Amical d'Ancians Guerrilleros Espanyols a França, molt intensa, amb les trobades anuals dels antics guerrillers a Praiols, amb l'Associació Nacional Partidans d'Ancians Combatants i Amics de les Resistants, l'AMPI, l'Associació Nacional Partidans Italians, l'AMPI, Associació Nacional per Seguretat i Política Antifeixista, i actualment amb la URAP, Unió Resistentes Antifascistes de Portugal, que després explicaré que anirem a les commemoracions del 50è del 25 d'abril a Lisboa. En comunicació som conscients de que tenim un repte important respecte a l'actualització de la web, els correus, el mailing, correus electrònics i xarxes socials. Esperem, amb la col·laboració amb la cooperativa La Natural, que puguem assolir millors impactes, sobretot a xarxes socials. Mantenim, però hem reduït, la comunicació en paper a les persones que no tenen correu electrònic.
Voldrem una mica reflectir i reflexionar durant el 24 sobre el butlletí digital, newsletter i Catalunya resistent perquè no hi hagin solapaments. De vegades es solapen certes notícies. Volem que cadascú tingui la seva pròpia personalitat. I per primera vegada, gràcies a la presència a la Junta i al treball del company Sergi Salamé, sí que fem un treball molt amb un gran impacte en l'àmbit de les vídeos, al YouTube, amb presència a les xarxes de YouTube d'entrevistes d'associats de Generació Top, i crec que aquí, diguem, el 2024 serà un dels eixos també estratègics de treball. Bé, en els mitjans de comunicació, el resultat de les activitats del 23, hem tingut una forta presència, però i som referent com a associació. Els mitjans de comunicació contínuament ens interpel·len i, bueno, procurem donar estar a l'alçada de la resposta que ens demanen, però clar, sempre depèn de fets noticiables. O sigui, la història aquella de les rodes de premsa s'ha acabat. Ara, quan un fet és noticiable, t'interpel·len, et connecten i surts als mitjans, però procurarem estar a l'alçada. És evident que som responsables com a entitat col·lectivament del llegat immaterial i material de l'associació, que hem de preservar-lo. Hem fet un pas enorme endavant gràcies a la tasca també del company de la Junta respecte a Maria Hispano, a la catalogació i al dipòsit dels rics fons documentals de la nostra associació, que està a la disponibilitat dels associats a la Fundació Cipriano García. Haurem d'incrementar la part digitalitzada d'aquest fons, i amb això estem i volem tirar-ho endavant, però hem de cobrir un fons, un front important, que és la visibilitat de l'anonimat de les vides de les persones que van lluitar contra el franquisme, com són moltes de les nostres associats i associats que no hi són i d'altres que hi som, per exemple a Viquipèdia. Volem fer un treball que estiguin a Viquipèdia totes aquestes persones que realment són part de la història, i la història la fem nosaltres. I aquí és un repte pel 2024. Hem demanat ajuda a viquipedistes, però que demanem als associats, els que tingueu contactes, conegueu, trobar un grup de treball per enriquir la presència de grans militants i militants, i dones i homes, que es mereixen un lloc a l'àmbit de la història digital, perquè és el primer que fan avui. Un alumnat fa un treball de recerca i el primer que va és a Viquipèdia, i si no ens troba, no hi som. Bé, respecte als projectes 2024 de subvencions, dir-vos que tenim concedit enguany de la Secretaria d'Estat el projecte Generació Top. Sortirà pròximament el projecte de subvencions del Memorial Democràtic. També el centrarem per fer sinergies amb el del Secretaria d'Estat el Generació Top. Hem presentat a la Diputació 2024 també Generació Top Terrassa, i hem renunciat a la convocatòria de l'Institut de Cultura de Barcelona perquè exigeix, i això és un tema també a interlocutar amb l'Ajuntament, exigeix el 50% d'aportació pròpia de les entitats. Nosaltres no podem portar el 50% a un projecte, i ja en fem prou amb el 80% que demanen la resta de projectes, i d'una complexitat administrativa immensa. És un altre problema. Què passa? Que l'ICUP qui va? Pues, aquelles associacions de molta, diguem, d'una dimensió, que tenen tècnics especialitzats en projectes, i la majoria són, diguem, inclús empreses culturals, i les entitats memorials no accedim a les subvencions de l'ICUP per aquesta raó. Tenim l'ajuda, en aquest cas, però clar, no arribem de la natural per fer aquestes part tècniques, feixuga administrativa de les subvencions, que són angoixants. I aquí el company té una forta experiència, perquè és un patiment tancar els projectes. Desgraciadament és la part més
complexa i esgotadora de la tasca de la nostra entitat. No és anar a les escoles, no és fer activisme, no és, és aquesta part administrativa. És un problema general que intentem fer veure a les administracions. Respecte a dones antifeixistes i altres resistències, ja he fet esment abans, però esperem, i així això depèn del Memorial Democràtic, del que diguin la Carlota i el César, el voldríem presentar al llibre de la presó de la Trinitat. Depèn del memorial. Pues, en quan surti el nou memorial estarem a sobre, perquè creiem que s'ha de presentar el 2024. La feina ja està feta, ja està entregada i feta. Molt bé, molt bé. Bueno, ja. Això és culpa meva. Vale. Respecte a la presó de les dones de les Corts, es continua l'esteta col·laboració amb la Comissió de Dones de la Presó de les Corts i amb el Centre Cívic Tomasa Cueva. Ja s'ha pràcticament acabat el perimetratge de la presó de les Corts, de l'antic Corte Inglés, amb els noms de les preses i amb paraules dites per companyes de la presó de les Corts. I hi ha un nou, diguem, àmbit de treball que abordem conjuntament amb l'Ateneu de Memòria Popular, que és una història desconeguda, que és les dones represaliades pel Patronato de la Mujer. És realment, hi ha un grup de companyes víctimes del Patronato de la Mujer que intentem, diguem, ajudar-les i col·laborar per tratar de difondre el que va ser aquest àmbit de repressió d'aquesta institució, que va tenir una presència molt, fins molt després de la democràcia. És una història silenciada i terrible. Respecte a Pedagogia de la Memòria, només dir-vos que es consolida la comissió i es consolida el treball amb l'eix Testimonis a l'aula, generació top, coordinat amb l'àrea d'educació del Memorial Democràtic. Vam fer un primer projecte de 15 anades a aules i ja estem superant aquesta 15 i incrementa la demanda. Això, hi ha una contraprestació econòmica per l'entitat, o sigui, és un treball que faríem igualment, però en aquest cas el Memorial Democràtic paga a l'associació per la nostra tasca de testimoniatge, que és el que deia abans el company Eduard respecte a certes entrades que tenim al memorial, igual que es consolida l'eix de les persones sàvies promogut i coordinat al Museu d'Història de Catalunya, que és també presència a les aules, amb una altra, diguem, metodologia, però que realment és interessant i estan implicades doncs, l'Antònia, el Domènec, altres companyes. I participarem en diversos seminaris el 2024, sobretot en el Segundo Congreso de Educación y Memoria a Navarra, que nosaltres volíem fer-lo aquí a Catalunya, no va ser possible. La segona edició es farà a Navarra i la companya Isabel Alonso està amb el comitè organitzador d'aquest Segundo Congreso de Educación y Memoria que es farà a Navarra i en la preparació del segon curs de formació de professorat Memòria Democràcia a l'escola d'estiu de Rosa Sensat. Bé, també estem col·laborant en diversos projectes d'elaboració de materials didàctics. Respecte als espais de memòria, el 2024 constatem, i he dit abans, l'èxit de les activitats memorials i visites a la Model, i són moltes entitats i centres educatius que ens demanen directament a l'associació el guiatge a les visites. I, naturalment, en la mida de les possibilitats, ho volem fer i ho farem, i fem encabir escoles que per la llista normal no podrien anar a les visites gràcies a la relació directa que tenim amb el Centre Cultural La Model i el treball de les tres companyes que estan, diguem, com a coordinadores a l'espai memorial. Dir-vos que el 2024 la culminació del projecte TOP serà una exposició que tenim reservada per nosaltres, la quarta galeria al mes de novembre. El mes de novembre, la quarta galeria de la Model serà una exposició de la generació top
produïda per l'associació nostra juntament també amb la Fundació Cipriana García. Per tant, reserveu-vos el novembre del 24. Seguim amb la lluita, amb la Via Laietana 43, Fem Justícia, Fem Memòria, com a, que esdevingui centre d'inversió de del que va ser de la tortura, centre de la topografia del terror de Barcelona i memòria dels que la van patir. I el que volem proposar, esperem, amb el nou Memorial Democràtic, arribem a temps, ampliar la presència a l'espai públic, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, de la senyalització del Memorial Democràtic sobre moviment obrer, estudiantil i lluites del tardofranquisme. Hi ha molta senyalització a l'espai públic de la guerra, de la postguerra, de Batalla de l'Ebre, i està molt bé, dels maquis. Actualment hi ha una xarxa difusa de memòria amb plafons memorials, però es troben a faltar del tardofranquisme. És un altre repte que volem plantejar i volem acabar recuperant el sentit del fossar de la Pedrera, i esperem que durant el 24 puguem tornar a fer l'acte de la memòria dels executats que organitzem de manera subsidiària a la nostra entitat respecte als executats i executades del SUC, i que enguany, el 2023, vam fer el parapet dels executats al Port Fòrum perquè estàvem en contra de fer-lo fins que no canviés aquesta diguem desnaturalització de l'espai del fossar de la Pedrera. Seguim amb els actes de fixes d'homenatge, que són el fossar de la Pedrera, que veurem si enguany ja serà 2025, però si podem subsanar la situació del fossar i el proper commemoració fer-la al fossar de la Pedrera. Estem per la, cada any sabeu, la commemoració de la victòria i el final de la Segona Guerra Mundial, el 8 o 9 de maig, segons els anys, és el 8 o el 9, i que el fem d'acord amb el Parlament de Catalunya. El dia, aquí tenim la duplicitat de regut a les dues lleis, la llei del Memorial Democràtic vigent i la nacional i l'estatal. Tenim dues dates del dia de l'exili i la deportació. El febrer és a Catalunya perquè és la retirada, i el 8 de maig és la de l'estatal, que coincideix amb nosaltres amb el dia de la final de la Segona Guerra Mundial. I el mateix succeeix amb el dia de les represaliats i víctimes del franquisme, que tenim dues dates diverses. Però bueno, nosaltres procurem estar a les dues commemoracions, tant a la de l'estatal com la que el dia de la llei a Catalunya. Aquí també és llei aprovada pel Parlament el dia de la commemoració de la República, de la Segona República, el 14 d'abril, que es fa un acte institucional que participem, però a més recuperem el dia que fèiem del dinar de la República, i enguany organitzem amb Nou Barris per la República un dinar popular a Nou Barris el dia 14 d'abril, juntament amb la manifestació i l'acte que es va davant del Monument de la República, i participem tant el Dia del Guerrillero Espanyol a Santa Cruz de Moya com el Dia del Guerrillero Espanyol a França, que és a Praiols, a l'Arieix, i que enguany serà el 80è aniversari de l'alliberament de l'Arieix i de Foix. Per tant, aquest 1 de juny serà un dia especial. I per anar acabant, l'eix Carelles, continuarem duent a terme aquest eix. Estem esperant quina és la resposta del recurs presentat a l'Audiència Provincial per part de la querella que vaig presentar per tortures. Està a punt, o ja jo crec que no s'ha presentat encara, no? O està a punt de presentar la querella de la Maribel i Josep Ferrandis. I, evidentment, anirem fins als àmbits europeus o internacionals en funció de quina sigui la resposta de l'Audiència Provincial, i agraïm el recolzament
de la fiscal de Drets Humans i Memòria Democràtica, la fiscal de l'Audiència de Barcelona i el recolzament de la Generalitat presentant-se com a acusació particular. Es tracta de querelles estratègiques per trencar amb la impunitat del franquisme i que, repeteixo, tindran el recorregut que sigui necessari arribant fins al Tribunal Constitucional i, si cal, als tribunals europeus. Buenos días, buenos días, buenos días. Respecte a les activitats culturals, pues seguim amb un pla de treball de diverses activitats. Recordar-vos que farem una activitat entorn al dia, la setmana de la poesia de Barcelona, i tenim previst la presentació de diverses publicacions i audiovisuals, entre ells, per exemple, Toulouse-Larouche, un documental en el que hem col·laborat i que recorda la memòria de l'exili, del refugi, de la retirada i el centre neuràlgic de la resistència antifranquista durant molts anys que va representar Toulouse, com un exemple de les activitats a realitzar durant el 24. Procurarem planificar, dosificar i coordinar amb les altres entitats les presentacions per no contraprogramar-nos. Això és una, diguem, és un problema, però també és dona en valor les moltes activitats que es fan, i quan es fan moltes activitats, sense voler, de vegades ens contraprogramem involuntàriament. Procurarem des de l'Ateneu de Memòria Popular mirar de que diguem, hi hagin, aprofitem les sinergies per donar força a les presentacions que volem tirar endavant. Respecte a viatges i excursions, abans no ho he esmentat, però vam fer el 23 algunes excursions en col·laboració amb l'Amical de les Viades Internacionals als Espais de l'Ebre, però també vam fer una visita a l'Espai Guinovart, al Museu d'Agramunt, del nostre estimat soci i sòcia, el Guinovart i la Maria Guinovart. I, bueno, enguany farem la segona edició de la marxa de la retirada de Màlaga dels Pirineus, que serà el proper 3 i 7 d'abril, que començarà a Barcelona, la primera etapa metropolitana, fins a Sant Adrià, i us enviarem tota la programació, però que passarà per el Jonquera, per Argelers, per Colliure, per Bou, ja us enviarem, i Mataró, naturalment, Mataró, tota una etapa serà concentrada a Mataró, on passarem també als espais de la memòria de les Brigades Internacionals al cementiri de Mataró. Finalment, ja us he dit que enguany el 1 de juny serà una data potent, el 80è aniversari de l'alliberament de Foix i de l'Arieix per part dels guerrillers espanyols, que això és el que volem posar en valor. Hi ha una batalla memorial també a França, perquè un sector francès vol continuar amagant aquesta història. Concretament a Foix hi ha una guerra amb l'antic alcalde de Foix, que va fer una senyalització que ignorava, que va ser alliberat Foix pels guerrillers espanyols, naturalment amb el recolzament dels resistents francesos, però en parlant dels resistents francesos ignoraven els guerrillers espanyols que van ser els que van alliberar Foix. I juntament amb els companys participarem aquest any, i si fos possible ens agradaria organitzar un autocar de l'associació per anar l'1 de juny a Arieja. I bé, tindreu al costat d'aquests eixos de treball un petit calendari 2024 de les activitats principals, de les ja fetes fins al 9 de març, que va ser la marxa de Borredón, que va anar una delegació nostra de l'associació. Tindrem el Congrés de l'Ateneu Memòria Popular el 19 de març, la marxa de la Desbandada el 3 i 7 d'abril, el 14 d'abril la manifestació de la República i el dinar de la República, el 25 d'abril una delegació anirà als actes a Lisboa de l'alliberament de Portugal,
El 25 d'abril també aquí a Barcelona una part de l'associació que estarà aquí anirà participa als actes organitzats per l'AMPI Espanya per l'alliberament de d'Itàlia, dels actes del 25 d'abril italià. El 8 de maig o 9 de maig, això ho hem acabat de definir, l'alliberament al final de la Segona Guerra Mundial, també dia de l'exili espanyol, estem pendent de la Secretaria d'Estat com s'organitzarà, el 9 de maig, dia d'Europa, el 25 de maig, i això és una aposta estratègica amb la Coordinació Estatal d'Entitats Memorialistes, fem una assemblea, una reunió a València per elaborar un document consensuat estratègic de treball en el qual està implicat el nostre company Domènec, però anirem una delegació de l'associació a aquesta assemblea estatal a València. L'1 de juny, dia del guerriller espanyol a França, que ja ho he esmentat. 9 de juny, eleccions europees. Primera setmana de juliol, curs generació topes, bueno, el curs de l'escola d'estiu, mestres Rosa Sensat. 11 de setembre, homenatge a Salvador Allende, en el qual col·laborem amb l'organització des del districte, el nostre company Eduard. 28-29 de setembre, les jornades transfrontereres. 5-6 d'octubre, actes del Dia del Guerrero Espanyol a Santa Cruz de Moya. 13 d'octubre, Dia dels Immolats per les Llibertats a Catalunya, en el fossar de la Pedrera, esperem que s'hagi subsanat la qüestió del fossar de la Pedrera, i el 15 d'octubre és el Dia Nacional de les Víctimes del Franquisme a Catalunya, que coincideix amb l'execució de Lluís Companys, i després una data important que col·laborem amb l'amicat d'antics guerrillers, que és el 19 i 20 d'octubre commemorem els actes del 80è aniversari de l'Operació Reconquista d'Espanya, l'alliberament de la Vall d'Aran. Serà el 80è aniversari i juntament amb la Secretaria d'Estat, Memorial Democràtic, Amical d'Antics Guerrillers, estem preparant una programació a Viella i a tota la Vall d'Aran per recordar aquests fets que van tenir una transcendència, jo crec, important i no cal oblidar. 26 d'octubre, comiat de les Brigades Internacionals. 31 d'octubre, dies de les víctimes de la guerra i la dictadura, dia estatal també, i el 14-16 de novembre, Congrés d'Història en Memòria en l'Educació, Congrés d'Història en Memòria en l'Educació a Pamplona, i novembre, tot el mes de novembre, exposició Generació Top a la Quarta Galeria de la Presó Model, i 21 de desembre a l'acte anual de comiat de l'any. Bé, com veieu, diguem... Això, esperem i agraïm el fer-ho possible no només a la Junta, a les comissions de treball i a tots els associats i associats i associades per fer-ho possible. Bé, moltes gràcies. No, les paraules, si volen paraules. A veure, algú vol comentar alguna cosa? No afegir actes, per favor. O sigui, comentar. No, simplemente comentar que si me pudieras precisar algo más, si realmente el Ayuntamiento de Barcelona está cooperando como debiera, o según se desprende de tus palabras, está poniendo según qué objeciones a los proyectos que le habéis planteado para establecer la colaboración entre la asociación y el ayuntamiento y la concejalía que corresponda. Es una duda que me ha quedado, porque realmente querría saber si realmente esa resistencia existe, por qué y de qué partidos políticos de los que conforman las mayorías y el ayuntamiento, la anterior y la actual, son responsables. Nada más. Bé, en primer lloc, el segon mandat de l'anterior majoria de comuns, quan va plegar el nostre estimat Ricard Vinyes, era comissionat, hi havia la figura del comissionat de memòria, es va perdre aquesta figura. Nosaltres reivindiquem i es va perdre també amb l'anterior mandat, que hi havia un regidor de memòria per portar
portava Ciutat Vella, portava una sèrie de compromisos i responsabilitats que no permetien una dedicació com és la figura del comissionat i amb uns recursos que estaven coordinats i d'alguna manera centralitzats pel comissionat de memòria. Per tant, volem i plantegem a l'actual Ajuntament que es recupere aquesta figura. La crítica a la gestió de les subvencions de l'Institut de Cultura de Barcelona no són d'ara, són històriques. Vull dir, ha funcionat sempre així. I és el que diem, que no poden, haurien d'haver unes línies específiques adreçades a les entitats memorialistes i no posant-se en concurrència amb universitats, empreses culturals, etcètera, etcètera, perquè llavors tenim el terreny perdut, perquè no tenim tècnics dedicats a gestionar i demanar les subvencions. Per exemple, això ho vam resoldre amb el Memorial Democràtic, i és que el Memorial Democràtic és una concurrència oberta, però dona una puntuació especial a les entitats memorialistes reconegudes, amb la qual cosa ja no entres en una concurrència directa perquè ja tens uns punts guanyats com a entitat memorialista. Bé, això ho hem de resoldre, espero, amb l'actual majoria. Tenim una interlocució correcta, vull dir que no hi ha boicot per tal. Actualment hi ha una regidora que també té un munt d'activitats, mercats, Sants Montjuïc, que és la regidora Raquel Gil. Clar, estan en minoria i cada tinència d'alcaldia ha de suportar moltíssimes línies, no? Però en la mesura que li hem plantejat qüestions ens ha respost. El que passa que és que no pot seguir funcionant així. I hem de resoldre amb l'Ajuntament el tema de la fosa de la Pedrera, hem de resoldre el tema de les subvencions i hem de resoldre, diguem, un funcionament més implicat en totes les polítiques de memòria. Però no, o sigui, hem trobat interlocució, però la dificultat és la mateixa funcionament del propi Ajuntament. I una manera de fer en aquests casos és que de vegades no tenen criteri, en el sentit que obren l'aixeta a tothom. Per exemple, hi ha hagut una setmana Puig Antic a la presó que ha estat suportada per l'Ajuntament, que ha gestionat una empresa cultural que és la de Jaume Roures, que ha fet diguem, moltes activitats, però creiem que tampoc es tracta de barra lliure sense criteri, sinó establir criteris i prioritats, que és el que actualment no té l'Ajuntament donades les circumstàncies. Esperem que es resolgui aquesta inestabilitat política després de les eleccions. No ho sé. En tot cas, som tot terrenys i hem funcionat amb totes les menes de situacions i crec que, malauradament, l'esforç que suposa treballar amb aquesta precarietat i amb aquests canvis, almenys són canvis dintre les formacions polítiques democràtiques. No és el cas d'Aragó, no és el cas d'això, ja dona, i que s'autoproclamen antifeixistes. Això, quan tractem amb els companys de Madrid o d'Andalusia o d'Aragó, doncs ens tenen una certa enveja. Jo ho entenc, perquè realment es nota el canvi qualitatiu respecte a les majories per aquí. Encara tenim el que falta a Espanya, és una dreta democràtica antifeixista. No només l'esquerra, que ja ho havia de ser de per se, però per diverses raons històriques, doncs, ara Junts són els més antifeixistes, per dir-ho, no? I, per exemple, la reivindicació dels maquis als Pirineus i a la Garrotxa fa 15 anys no se'n podia parlar amb Convergència, perquè eren els seus pares els que van, eren sometents o eren els que van col·laborar amb els falangistes per acabar amb el maquis. Ara tothom és antifeixista a Catalunya, menys Vox i Ciutadans i PP. És una anècdota, però que per tenir, reflectir la diversa realitat política respecte a altres realitats. Dos comentaris molt breus. Un, com a llocs de memòria, jo no sé si en algun moment ja n'heu parlat i si és així m'excuso, però la Vajol entenc que és un lloc importantíssim, des de Can Barris on estava a l'Azanya i van anar-hi les últimes reunions a l'Azanya, evidentment la Mina Canta,
Coll de Lli no està senyalitzat i per allà va sortir Aguirre, Negrín, Azanya, Companys, i no està senyalitzat. Quan arribes a dalt hi ha la placa, però jo hi porto gent per allà i tots em diuen el mateix, però això per què no està senyalitzat? No hi ha manera de trobar-ho. No sé si ja n'heu parlat, però si no, en fi, que ho contempleu, el tema de la Vajol. I res més, agrair-vos tot el que esteu fent, perquè reivindicar realment la memòria de la realitat tal com va ser serà la nostra pròxima lluita, perquè els intents de tergiversació són extraordinaris i, per tant, molt agraïda realment per tot el que esteu fent. Bé, jo no sé, volia reflexionar una mica en torno a tot això que estem parlant. Dos temes anecdòtics, però que va lligat amb això. El tema de senyalització, tornar a ser crític amb les plaques aquestes que es posen a terra, té un nom alemany. Stoppelsteiner. Perquè no diuen ni per què van morir ni qui els va assassinar. Per tant, em sembla que és bastant desmemòria. Per gent jove que no ha viscut aquella època, que surti que una persona va estar tancada en un lloc, però que no surti per què va lluitar i per què ha mort i qui el va matar, em sembla que hauríem de ser una mica crítics. Respecte a la invisibilització dels republicans a França, dir-vos com a arxiver que escolta l'Humanité li buidat jo el clandestí del 41 al 44 i no es fa una sola menció als companys espanyols o catalans que van lluitar i la seva aportació fonamental en formar els primers guerrillers francesos. Per tant, tenim molta feina a fer. Després, el que volia també és demanar una mica de pausa, és a dir, crec que ens estressem una mica des de la Junta, vull dir, la memòria és brutal, però crec que hauríem d'aconseguir dies de debat i de jornades, com hem plantejat el 24, per reflexionar entorn al antifeixisme al segle XXI. Poder fer bé el dol del segle XX, tancar-ho, evidentment cosint-lo amb el XXI, però parlar dels nostres temps, que jo crec que això és imprescindible. I és imprescindible en el sentit que quan va néixer el feixisme als anys 30, feixisme era una paraula nova, les maneres eren noves, ningú coneixia, eren molt potents i molt atractius per tothom, que és el que estem veient ara en les noves formes, diguem-ne, i per tant jo crec que hem d'intentar analitzar el segle XXI, parlar de les noves formes autoritàries, però també parlar de la crisi profunda que viu el model democràtic des de l'any 1989 que va caure el mur, perquè el niu del feixisme no és tant amb Vox, sinó amb la degradació de la qualitat democràtica. Vox és un resultat, i per tant crec que hauríem de donar-nos dies o jornades per reflexionar entorn a com ens fem atractius a les noves generacions. Unes generacions que per primer cop no són majoria social ni de vot, i per tant jo crec que Europa, part de la seva profunda crisi, que hi ha una joventut que no té capacitat de donar la volta a la truita, i per tant hauríem de ser generosos la gent gran per donar pas a la gent jove. Per tant, reclamo un temps de debat tranquil, fem moltes activitats, continuem fent-les, però pensem una mica quin és el nostre paper i per què després de tantes activitats no hi ha aquí 200 joves volent agafar el carnet. I ho dic des de la Junta, per tant és una autocrítica que hauríem de, bueno, que ens ha de portar a reflexionar. Perdona, només és una pregunta. Bueno, hi havia dues coses. Un, en el tema de l'Ajuntament, potser el que volen és que hi hagi una deriva més turística de tot aquest tema, no? Al final, això de la memòria es pot transformar en un element més de consum turístic i buidar-lo, diguem, de l'essència, no? Que és un perill que crec que està... Que també et donaria pas a tots aquests moviments més d'ultradreta i tal, que en definitiva buiden de contingut més important del que hi ha darrere de tot això, no?
de tota l'acció de la memòria. Això seria un tema. I un altre tema és que deliberadament estem fora del TikTok. No? I els joves avui el principal és lo que més veuen és el TikTok i l'Instagram. Bueno, el TikTok és de l'exèrcit xinès, així de clar, però en Estats Units estan plantejant el treure de sobre, però s'ho estan plantejant perquè el que volen és tenir el seu propi TikTok. El TikTok dona moltíssima informació sobre tota la imatge, tota la visual, totes les imatges personals, perquè fonamentalment funciona a través del vídeo, i llavors el que volen els americans és tenir el seu propi TikTok. No els preocupa que sigui xinès, ¿vale? O sigui, els preocupa que sigui xinès, no en si l'essència, no? Ho dic perquè posats, no sé si hauríem de fer una reflexió sobre si ens interessa tenir aquest canal de comunicació també amb els joves, igual que altres canals que no controlem, que són d'elits potser més perilloses per nosaltres i que estan allí, només en aquests dos apunts. Gràcies. Alguna pregunta més? O ja podem passar a la votació? Espera. No, que li vull agrair-vos les interpel·lacions. I Adela, no, que ja coordinarem l'Adela aquesta proposta. Precisament enguany, la marxa de la Màlaga dels Pirineus, passarem per la Vajol. L'etapa de la Jonquera és Vajol, Mina Canta, la mina de Negrín, que ara ja es pot visitar. Sí, exacte, el divendres. I coordinem una mica aquesta carència de senyalització coordinats amb el Museu de l'Exili, perquè jo crec que també, diguem que hi ha disponibilitat amb l'actual composició, ja veurem després a les eleccions. I després, respecte agrair també la intervenció de Marià, i ja et pots encarregar, company, de preparar uns àmbits de reflexió i alguna trobada, jornada respecte. És el que es tracta realment, és que potser no arribarem a temps a les eleccions europees, però com volem treballar amb perspectiva de mitjà i llarg termini, a la tardor tens el repte d'organitzar aquests moments de reflexió compartida i de debat. José Luis, que deies de l'Ajuntament, no hi ha una idea preconcebuda respecte a la gestió dels espais memorials i la gestió turística. És un debat important. La memòria democràtica i el turisme de memòria, perquè es poden fer, diguem, gestionar malament. Jo crec que s'ha de fer turisme de memòria, això ho ha inventat França, alguns diuen el turisme negre, que eren les batalles, Normandia, tot això, no. El turisme de memòria, per exemple, hi ha un espai genial a París on es va organitzar la resistència, hi ha el Memorial de Ribes Altes, que us aconsello que aneu a veure, que està a la banda nord, a sobre de Perpinyà, i per tant creiem que no és tant un plantejament de l'Ajuntament al respecte, sinó que obre una reflexió sobre la gestió del turisme de memòria. Nosaltres som molt crítics, per exemple, a algo que s'ha posat molt de moda, que són les recreacions històriques, que aquí sí que veiem que hi ha una banalització de la memòria, però cada cop n'hi ha més, a la nova Junta proposo que s'accepti que no creem, segmentem les xarxes, i si veiem que podem i hem d'estar també a TikTok, doncs hi estem, però ho obrim, ho deixem per la nova Junta, ¿vale? I amb la teva inestimable col·laboració. Molt bé, doncs ja està, moltes gràcies. S'ha de votar. Querías hablar, vale. Sí. Es que hay una cosa muy interesante que casi nunca nadie habla, y yo viví en Bessiers, Iliado,
y en Agdeb había el campo de los catalanes. Sí, sí. Pero yo cuando viví allí, que trabajé precisamente en ese campo, haciendo un campo nudista, trabajé, no sé si casi un año. Sí, un camping, hay un camping. Sí, y un campo nudista con un edificio que hace forma de herradura. Sí, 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 sí. Yo trabajé allí y no sabía que allí había habido un campo de concentración. Incluso que muchos camaradas del PSU y del PC exiliados en ese tiempo, pues no comentaban, nunca me habían comentado nada de eso. Luego con el tiempo descubrí que había habido un campo ahí, pero cuando me he enterado más ha sido en estos últimos años que fui a Bessier de vacaciones, bueno, vacaciones, a pasar dos o tres días en las ferias que hacen. Un compañero me dijo, vamos a visitar el ayuntamiento de Agde, que resulta que hay un salón, el salón que lo hicieron los que estaban en el campo de concentración de Agde, que eran los catalanes, escritores, pintores, poetas, y hay unos preciosos murales en el ayuntamiento, en el viejo ayuntamiento, porque además nos costó encontrar el ayuntamiento, porque se ve que cuando yo vivía allí estaba allí y nos enviaban a otro sitio. Al final, por suerte, una chica de las que trabajaba nos indicó dónde se encontraba. Quiero decir que esto es una de las cosas que quizás tendríamos que también tener en cuenta. Yo le pregunté a los funcionarios que si eso tenía mucha relevancia y me dijo que casi nadie de España visitaba ese lugar. Y que además solamente había algunos chicos de los colegios de la Cataluña Nord que iban interesados a visitar ese lugar. Quiero decir que es una cuestión que quizás también tendríamos que tener en cuenta como forma de promocionar o de que no quede tampoco en el olvido. Sí, sí. En este... No está. Muy brevemente, en este proyecto el Camp d'Age de los catalans se ha trabajado y aquí hay un compañero que ha sido historiador y es historiador, pero es verdad que como señalización no hay un... Entonces en este proyecto europeo que empieza el 24 lo plantearemos que se recupere en este proyecto este espacio memorial de Age, si te parece, ¿eh? ¿Vale? Muy bien. Gracias. Ara ja podem votar? Sí. Vinga. En contra. Abstencions? A favor. Comprados. Ara hi havia precs i preguntes, però jo crec, no sé si, jo crec que no val la pena. Passem. Donem la paraula al company Enric Cama, que farà la presentació i després haurem de fer la votació de la nova Junta. Jo seré molt breu telegràficament, quasi, perquè l'hora ja ens apreta. Senzillament, la Junta continua sent formada per 15 companyes i companys. D'aquests 15 companyes i companys, 13 són els mateixos que fins ara han vingut i se'n relleven dos. Per voluntat de treball i per qüestions personals abandonen la Junta i dos més passen a substituir-los. No, us llegeixo ben bé a tots els que són membres de la Junta per la vostra informació, però no, jo, si voleu, molt ràpidament. Primer, mantenim el president, que ja heu vist que està en plena forma, el Carlos Vallejo, de president. De vicepresidents tenim la Rosa Maria Vinyoles, que està de viatge i no ha pogut estar aquí, i l'Antònia Jové de l'Olmo, que és l'altra vicepresidenta. Tenim l'Eduard Amorux, responsable de finances, que s'ha fet milionari amb aquest càrrec, i la Rosària Conillera, tesorera també, que també ha vist augmentar el seu patrimoni des de que porta els números. Després tenim la Isabel Alonso, la Pilar de l'Amo, Enric Cama, que sóc jo, la Nàdia Cànovas, el Miquel Àngel Díaz, el Maria Hispano, que acaba de fotre el camp, Domènec Martínez, Sergi Salamé i un company nou que s'incorpora, que és l'Antoni Coll. Tenim un altre company que s'incorpora, que és el Josep Lluís Domínguez, que passaria a ocupar el càrrec de secretari de la Junta, en substitució a la Montse. Jo voldria
fer una esmena especial als dos companys que deixen la Junta, a la Montse i al Ignasi Espinosa, i que han tingut mà fa molts anys i un gran treball, i que per tant jo demanaria un aplaudiment pels dos que demanen. Bueno, prou, ja està bé, ja està bé. L'Antoni Coll, que és un dels dos que s'incorpora, és un company de llarga trajectòria militar, ha estat lligat al moviment municipalista, ha sigut conseller del districte, del sindicat de fotògraf, ha sigut un company lligat també a l'organització del partit del SUC de Barcelona, és un company que porta molts anys de lluita i jo crec que ens serà un gran reforç. I el Josep Lluís Domínguez és un activista d'Hospitalet, ha sigut director del servei, no sé si encara ho és, ha sigut director dels serveis informàtics del sindicat de Comissions Obreres, membre del Centre d'Estudis d'Hospitalet, de llarga trajectòria militant, per tant són dos companys molt bregats que segurament ens faran un gran servei a la Junta. Ja, Lluís Domínguez. La Junta Directiva es reuneix cada primer dijous de mes, com ha dit abans la Montse i tal, i totes les ajudes seran ben rebudes i per tant qualsevol que vulgui col·laborar pues, ja sap que en trobar-nos. I voldria dir, per acabar, una cosa que jo sempre intento explicar, que és que l'associació, una part important de la seva existència i positiva amb la quantitat d'activitats que fa, se la deu a l'aixopluc que ens fa Comissions Obreres amb el seu espai. Per acabar, els càrrecs que han de ser informats a la Junta es mantenen, ja he dit que el Carles el president, l'Antònia Jové i la Rosa Vinyoles vicepresident, l'Eduard i la Rosa portant les finances, i el company Josep Lluís Domínguez seria el nou responsable d'organització. Secretari, dic responsable d'organització. Això és un defecte. Se li veu la llauna. Ho he sigut molts anys, no s'ha esperat per l'organització del partit. No, s'ha fet d'això. Bueno, sí, estoy... Però s'ha de dir per acabar ja que la Junta, amb aquestes dues incorporacions, continua sent un bon grup de companys i companyes de molts anys de treball que encara ens trobem aquí, i jo crec que amb la línia que han marcat les intervencions que acaben de fer, jo crec que hem de buscar algunes maneres d'avançar fent la quantitat d'actes que fem i tot això, però lligant-ho tot una miqueta a la nova situació que ens ve, una situació difícil, i que nosaltres com a Junta hem de saber preveure, no només per l'avenç de l'extrema dreta que s'està produint, sinó perquè està havent-hi un tufillo, com vosaltres segurament haureu notat, a guerra a l'horitzó. I això també requereix que els que portem anys lluitant no abandonem la lluita i estiguem amatents als problemes que poden venir. Gràcies per tot. A veure, ara votarem vots en contra de la Junta, abstencions, vots a favor. Que vingui un moment, sí.
Veniu un moment aquí per fer la foto, a la Junta Nova. Sí.